El pare de Margot Fleming, a qui ella admirava molt, sempre li havia dit: qualsevol cosa que valgui la pena de fer, fes-la bé. Margot creia que qualsevol cosa que valgués la pena de fer s'havia de fer d'una manera perfecta. Spaghetti, pollo, insalatina, una tazzina di caffè. A malapena riesco a mandar giù. Invece ti ricordi che appetito insieme a te a Detroit. Guardavi solo me mentre cantavi Chinatown. L'orchestra ripeteva Shubidoo. Mi resta solo un disco per tornare giù da te a Detroit. La casa i el jardí dels Fleming sempre estaven impecables. Punt i seguit. Margot s'encarregava de tot el concernent al jardí. Com? Tot i que haurien pogut llogar un jardiner. Punt i seguit. Fins al seu gos de raça, Com? Rager, Com? només s'adormia on havia de dormir. Obrim parèntesis. Una estona davant de la xemeneia. Aquest parèntesis. Com? I mai no saltava damunt de la gent quan volia saludar algú, Ei, com? sinó que remenava la cua. Punt i seguit. L'única filla dels Fleming, Com? Rosamund, Com? de 14 anys, Com? Ei, tenia molt bones maneres i no cap defecte. Com? Va, tret d'una certa propensió a l'asma. Punt a part. Si en guardava una forquilla al calaix dels coberts de plata, Margot observava el més petit desenllustrament, Com? anava a cercar el producte per la plata i tornava a enllustrar la forquilla. Com? I això la portava, Com? qualsevol que fos l'hora del dia o la nit, Com? a netejar tots els coberts perquè quedessin enllustrats de la mateixa manera. Punt i seguit. I llavors ja Final de la pàgina 115? Pàgina 116? sentia inspirada per haver-se-les en tot el joc de te, Home, les plàteres, home. els marcs de plata de les fotografies de la sala d'estar, i aquella capseta de plata que hi havia a prop del telèfon. Com? El cas és que manta vegades se li feia de dia tot netejant. Punt i seguit. Tanmateix, Com? hi havia una serventa que venia 3 cops a la setmana per fer la feina més pesada. Punt i a part. Margot gairebé mai no s'atrevia a cuinar pels seus... Com? I encara menys pels forasters. Punt i seguit. I això, que disposaven d'una cuina equipada amb tots els electrodomèstics moderns. Com? Incloent-hi un congelador enorme, Com? 3 batedores, Com? un abrellaunes elèctric, Com? un afilador també elèctric, Com? una immensa cuina amb 2 forns amb portes de vidre Com? i tot d'armaris al voltant de les parets, plens d'olles a pressió, Com? coladors, Com? cassoles i Com? paelles de totes mides. Punt i seguit. Els Fleming mai no menjaven a casa Com? perquè Margot tenia por que els seus guisats no fossin prou bons. Punt i seguit. Alguna cosa, Obrim guionet. potser la sopa. Com? Ai, potser l'amanida. Ai, tanquem guionet. Ai, com? Podien no estar en el seu punt. Com? I aquesta possibilitat feia que Margot hi renunciés. Punt i seguit. Els Fleming podien convidar els amics a prendre una copa. Copa. Vull dir, com? Però després tots s'encauaven dins les seves Obrim cometes. closques brugidores. Tanquem cometes. Asterisc. Hem manllevat aquesta imatge d'un poema en prosa de J.V. Foix. N. de la T. Nota de la traductora! I conduïen 12 quilòmetres en cerca d'un restaurant a la ciutat més pròxima. Com? I després potser tornaven altre cop a casa dels Fleming per prendre el cafè i el conyac. Punt i a part. Guió. Els tal i tal són molt informals. Obrim guionet. Li deia Harold. Com? El seu marit? Com? Ai, de tant en tant. Ai, tanquem guionet. Ai, punt i seguit. No cal oferir-nos un banquet. Com? Però estaria bé de convidar-los a sopar a casa. Esclar! Punt i a part. Mai no hi havia sort. Punt i seguit. Margot solia respondre... 2 punts. A part. Guió. És que no me'n sortiré. Com? Estimat. Punt i seguit. Mira, val més que anem a un restaurant. Mira, puny a part. L'expressió de Margot havia esdevingut de sobte tan afligida que Harold no tenia esma per continuar la discussió. Punt. I seguit. Això no li impedia, Home, però, home. que tot sovint pensés. 2 punts. Obrim cometes. Una cuina tan gran Home. i podem convidar uns amics a prendre una truita. Tanquem admiració, tanquem cometes, no hi ha punt, però a part. D'aquí que Harold restés bocabadat quan Margot, Com? un dia d'octubre, va anunciar amb la mateixa solemnitat d'un croat que prega abans de la batalla. 2 punts. A part. Guió. Harold, Home.
aquí, Com? a casa. Puny a part. Hi havia un doble motiu. Dos punts. L'aniversari de Harold era d'aquí 9 dies. Com va? Oh, i queien dissabte. Oh, punt i seguit. I a més, acabaven d'ascendir-lo al càrrec de vicepresident del seu banc amb el conseqüent alt. No de la pàgina 116? Pàgina 117? Augment del sou. Punt i seguit. Oh, això era suficient per justificar una festa. com va? Ah, I a més, Harold sentia que la devia als seus col·legues. Com va? Però Punts suspensius. se'n sortiria Home, Margot. Tanquem interrogant. no hi ha punt, però a part. Guió. Pensa que com a mínim serem 20. Obrim guionet. Li deia Harold. Tanquem guionet. Punt i seguit. Jo mateix havia pensat anar a un restaurant, Home. aquest cop, Punt i a part. però Margot estava convençuda que si volia ser una esposa perfecta, havia de ser capaç d'organitzar aquest sopar. Punt i seguit. Va enviar les invitacions. Punt i seguit. Has passat 2 dies sencers planejant el menú amb l'ajuda del... Avec de l'accent français? Cursiva? Larousse Gastronomique. Comment? L'escrigui a màquina. Com? En feu 2 còpies. Com? I també va fer una llista del que havia de comprar, Com? amb 2 còpies, Com? I com? per si en perdia una. Punt i seguit. Ui, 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 faltaven 7 dies pel sopar. Punt i seguit. Llavors va fixar-se amb les cortines.